Passar per Altea, a la Marina Baixa, i no visitar el poble antic seria imperdonable. Els carrers estrets, les parets de calç, totes les finestres i els balcons, les reixes. Pareix que s'ha posat tot a propòsit per a que vinga un pintor i ho estampe tot en el seu llenç. Nosaltres el que intentarem agafar avui és tot allò que no es pot pintar, aromes i sabors de cuina. I sobretot, l'hospitalitat dels alteans. Benvinguts a Cheque-Bo. Tan atractius com el mateix poble, també són a Altea els seus arrossos, el seu peix, el pol sec o els eriçons de mar. Ací, molt propet de la Iglesia del Condol, trobem un xicotet temple de la gastronomia mediterrània, el restaurant La Capella, on aconseguiran que la nostra estança siga irrepetible, preparant-nos una coca a la llumà. A mi ja m'han convençut, i això que encara no he vist res. Protegida per la serra de Bèrnia, Altea està enclavada en una badia que tanquen la punta de l'Albir i el Morro Toix. Consta de 3 nuclis de població: Altea, Altea la Vella i l'Olla, que ja era lloc d'estiueig a principis del segle XX. Rafael Alberti i Vicent Blasco Ibáñez han sigut alguns dels artistes i intel·lectuals que van escollir els emblanquinats carrers d'Altea com a lloc de descans. N'hi ha moltíssimes varietats, ja que les clementines és un arbre que té molta capacitat per a mutar en camp. La clementina tota la vida, la clementina antigua, era una taronja que tenia molt de pinyol, però el fet de que tinguera aquesta quantitat tan excessiva de pinyols va fer que els agricultors buscaren aquestes mutacions que la clementina té tendència a fer en camp, que eliminar o que reduir el número de presències de llavors en els gallons. Clementines es poden trobar al mercat pràcticament des de primers de setembre fins a febrer. Avui visitem el restaurant La Capella, a Altea. En este encisador entorn es troba la capella. Així mateix, la família de Florenci Cano tenia corrals fa molts anys i criaven animals que després es venien en el mercat. I ara el que trobem és un menjador d'estil rústic i una terrassa d'excepció en vistes a la imponent Bèrnia. I en la seva carta podem assaborir una cuina tradicional, autòctona i actualitzada. Que com es fa això? Anem a saber-ho de seguida, on anem a conèixer a Olats Bernaola, una de les seues cuineres. Entonces, Olats, el teu secret és que eres nascuda en Bilbao. Sí, I ja fa molts anys que vius així. porte 10 anys, així. Què et pareix? En un valencià que parla que dona gust. Anem a començar fent la massa, que és la base de la coca. Posem l'aigua en un recipient i diluïm la llevadura. I anem tirant la farina. És un poquet pegajós, engorrós. I ara el secret és pastar i pastar i pastar. Entonces, una vegada que ja està prou amassar, feu una boleta. I entonces la massa, ara, tenim que deixar que reposi una miqueta, que comenci a pujar. Entonces la deixem així, que comenci, que veiem que comença un poquet a esponjar. Així tenim una que ja ha esponjat. Veu com es nota? Que no està tan dura, que està més esponjosa. El que faríem és ja embolar, que es diu. Que agarraríem, depèn del tamany que vulguem fer de coca, doncs faríem una boleta més gran o una boleta més xicoteta. Entonces agarrem la massa i fem una boleta. Entonces es torna a posar dura la massa. Entonces esta massa ara la deixem així un ratet, no molt, ara no n'hi ha que esperar molt de temps, perquè si ara comencem a aplastar i a aplanar la coca, no mos deixaria, perquè la massa té corretja, entonces mos torna i no mos deixaria, al final la faríem,
però mos costa aplanar la coca. I així tenim una boleta que ja ha esperat una miqueta de temps. Entonces ara anem a aplanar-la i anem a fer la base de la coca. Per això necessitem un rodillo. Entonces tirem farina en la taula i ara nosaltres anem a donar-li una forma ovalà. Li donem forma així a lo llarg. Ja està, quasi. Agarrem una llanda de forn, li tirem una miqueta de farina també i ara la posem en la llanda. I li donem així la forma que vulguem. I ara n'hi ha que esperar altra volta a que torni a pujar una miqueta. Així tenim els ingredients de la coca d'embotit. La tomaca en salmorra, la tomaca, ara l'embotit. Entonces, agarre, le doy un tall i li lleve la pell. Ara n'hi ha que ampliar-la. Primer le fique la tomaca, rodant tota la vora. Ara aplastem, perquè si no, dins del forn, quan torni a pujar la massa, cauria la tomaca. Ara agarrem l'embotit. Jo le fique una sí i una no. Botifarra. Ara, entre roig i roig, le fiquem el blanc. Ara le fiquem també tomaca en salmorra. Anem a l'anxova. La tallem per la meitat. Ara, la tomaca natural li fa falta un pelet de sal. Le fiquem oli, bona cosa d'oli, i al forn. Ara jo crec que està en un bon punt. Així que anem a traure-la. Mireu que bonica, com està torraeta per damunt. I anem a portar-li-ho a Joan, a veure si li agrada. Eites, Joan, la coca, que t'aprofite. Moltes gràcies, Florenci. Jo per mi avui és festa, perquè és el menjar d'aixòs de tota la vida. M'agrada que ho aprecis. Com tu eres de la Marina, jo sé que tu ho aprecis, això. Moltes gràcies, Gràcies. Florenci. Quina oloreta més bona. I ara anem a buscar-li companyia a esta fabulosa coca. Bon, anem a Utiel Requena i hem trobat el Mestizaje, un vi de la finca El Mostiguillo. Realment interessant, perquè és un vi que té 6 varietats de raïm: Cabernet Sauvignon, Bobal, Syrah, Tempranillo, Garnacha i Merlot. Interessantíssim. Relació qualitat-preu ideal i de gust també. Mesclar 6 tipus de raïm no és tarea fàcil. Diguem que en esta bodega ho han aconseguit. Mos dona uns sabors de fruta madura en boca i raïms molt ben integrats en el final del vi. Diguem que el nom de Mestizaje li pega en el mig. Che, que bo! Esta coca a la llumà és ideal per a sopar al carrer. Olat s'ha elaborat molt pacientment la pasta amb farina, aigua i rent, treballant-la i deixant-la reposar cada vegada que li canviava la forma. Este repòs és necessari fer-lo per poder dominar la massa a la nostra voluntat. Una vegada ja l'ha tinguda ben plana i escampada, ha procedit a col·locar ben ordenats tots els ingredients de la coca: les tomaques crues i les tomaques en salmorra, les anxoves, les botifarres i les llonganisses blanques i roges. Després d'adobar-ho tot amb un raig d'oli i una miqueta de sal, ha clavat la coca al forn calent i l'ha tinguda dins fins que ha estat ben feta, en total uns 20 minutets. Amb la coca acabada només ha quedat triar un vi per a gaudir-la completament. Una botella de Mestizaje, de Bodegas Mostiguillo. Té una pinta exquisida i suposa que un millor sabor. Tu què n'opines, Joan?